I aquí tenim els protagonistes: Josep Guardiola, Carles Puyol i Joan Laporta al capdavant d'aquesta expedició que ara mateix baixa per les escales. Vivim el primer moment d'eufòria d'aquesta temporada amb la consecució de la Copa del Rei. Josep Guardiola i Carles Puyol són qui agafen aquest trofeu, un trofeu que pesa 9 quilos, que es va fer l'any 1990, de plata de llei, banyada en or, amb l'escut de la Casa Real. És aquesta la imatge del dia, la Copa del Rei, que ja és a Barcelona. Guardiola, Puyol, darrere veiem el president Joan Laporta amb Xique Begristany, Xavi Hernández, un altre dels capitans, gran protagonista del partit, espectacular el partit que va fer ahir un dels capitans amb aquell gol de falta al minut 63 que tancava 9 minuts màgics, el que van anar del 54 al 63 amb el 2-1 de Messi, el 3-1 de Bojan i el 4-1 de Xavi Hernández. Organitza el departament de premsa aquesta fotografia amb tots els protagonistes, perquè ahir, 13 de maig del 2009, 11 anys després, el Barça de Pep Guardiola va guanyar la 25a Copa del Rei. Amb Pinto, Alves, Piqué, Touré, Puyol, Busquets, Xavi Keita, Messi, Boja i Eto'o a l'equip titular, amb Silvinho, Pedro i Hleb, que també entraran a la història per haver participat d'aquest partit, i amb tot el planter, absolutament tot el planter, amb també Iniesta i Márquez a casa seva lesionats, també membres d'aquest equip que ara mateix canta. L'escoltem. Canta, Darío, canta. Campeones. Ja no es queda ni veu, Veig que Darío. estan afònics. Ja no es queda ni veu, Darío. Veig a Milito, Sí, home, clar. I vist a Milito. No, és que Milito estava gairebé desaparegut i Milito... Milito, que ahir va ser el seu aniversari com el de Yaya Touré. Foto de família. Gran aniversari. Brutal. Es desfà ara mateix la pinya i veiem doncs com tota l'expedició anirà pujant a l'avió. A l'avió. No, A l'autocar. Perdó, a l'autocar.